fer tot això, que si no després començaran a sortir cursos. Serien coses aquí. Ah, mira, aquí tenim aquí. Bé, sí, sí, nosaltres, bueno, abans de tot, agrair-vos que encara esteu aquí i que, sisplau, feu un petit ja esforç d'atenció últim, perquè ja acabem, és l'última, i això, parlarem de l'experiència que hem tingut nosaltres que en un curs d'autoaprenentatge virtual de la temàtica de prevenció de riscos laborals i sobretot ens centrarem en l'esforç que hem hagut de fer per desenvolupar els continguts sense tenir cap recurs econòmic. Llavors, l'Alícia, de l'àrea de prevenció, salut, laboral i polítiques socials, començarà l'exposició i després continuaré jo, bueno, seguirem creuant. Sí. I bé, sempre bueno, és que pensava dir-vos una cosa, però no sabia si dir-lo. Bueno, he vist algunes persones que feia molt de temps que no veia, ara estic veient més cares conegudes, i sí, estic més gordita, diguéssim, i és perquè tinc una criatura, diguéssim, al meu ventre, i com ja hem fet la 4D, és una noia, no té nom, és molt maca, i té el nas del seu pare. Que m'emociono, que m'emociono. I ara sí, ja comencem amb l'Alícia. Hola, bona tarda. A veure, com bé sabeu molts de vosaltres, la formació en prevenció de riscos té uns fonaments jurídics molt clars, no? A veure, espera que si funciona això. Sí. Llavors, en compliment d'aquest deure de protecció que té l'empresari cap als treballadors de la seva empresa, doncs ha de garantir que aquests treballadors rebin una formació teòrica i pràctica. I la llei també ens diu suficient i adequada, no?, en matèria de prevenció de riscos laborals. Aquesta formació en prevenció ha de ser vinculada al lloc de treball i ha de ser orientada específicament als riscos als quals està exposat el treballador. Llavors, què ens trobem amb això? Que la formació en prevenció de riscos laborals esdevé obligatòria pels treballadors i això què implica? Doncs que la línia jeràrquica de l'empresa o els seus superiors jeràrquics s'impliquin molt bé en aquesta formació. O sigui, aquesta formació s'ha de dur a terme, sí o sí. Què ens trobem a la Generalitat? Tenim un elevat nombre d'usuaris de pantalles de visualització de dades. Aquests col·lectius usuaris de pantalla de visualització de dades estan repartits per tot el territori. Pensem, per exemple, en el personal PAS del Departament d'Ensenyament, no?, vinculat a escoles, instituts, el tenim a tot arreu de Catalunya. Llavors, els tècnics de prevenció poder orientar aquesta formació a aquests treballadors és molt complicat. Llavors vam pensar des de la nostra àrea, per què no fem un curs en format virtual, no presencial, no? Quin és l'avantatge principal? Que la formació es pot fer des del lloc de treball. El treballador no s'ha de desplaçar. I també implica un estalvi econòmic, no? Perquè els recursos preventius dels departaments ara estan molt limitats, bueno, hi ha una problemàtica al darrere, personal interí reduïda al 15%, etc. I hem d'optimitzar molt bé els recursos que tenim. Característiques del curs. Els destinataris són tots els empleats públics de l'administració de la Generalitat que habitualment utilitzen una pantalla d'ordinador en la seva feina habitual. És un curs d'autoaprenentatge. Què vol dir? Que no hi ha un servei de tutoria constant. El tècnic de prevenció del servei l'únic que fa és tutelar, orientar, guiar els alumnes responent consultes que tinguin, responent dubtes, etc. Com ho fa això? A través d'un foro. Després l'Eva ja us ho mostrarà. Per què ha d'intervenir els tècnics de prevenció? Perquè ens trobem que si els tècnics de prevenció no tutelen o no intervenen, la formació no té validesa des del punt de vista legal. Ens estem trobant amb les auditories que s'estan fent del sistema de gestió de la prevenció als departaments que si hi ha formació que no s'ha realitzat amb els nostres tècnics de prevenció, aquesta formació no té validesa. Per això és molt important que intervinguin els tècnics de prevenció dels serveis de la Generalitat. Com bé he dit, aquesta formació és obligatòria i s'ha de dur a terme dintre de la jornada laboral. La durada és d'una setmana i mitja, que té una càrrega lectiva de 5 hores, però en 2 hores i mitja, 3, el curs es supera amb facilitat, o sigui que s'escurça aquest temps bastant.
I la certificació del curs hem fet des de la nostra àrea, conjuntament amb ells, amb l'escola, un redactat específic, que aquest està publicat a l'eCatalunya. Sí, hem aprofitat que molts de vosaltres sou responsables de formació, que teniu accés, per si esteu interessats, que sapigueu que el text que s'ha de posar al certificat és específic i que el trobareu a eCatalunya. Concretament, si veieu a baix la ruta, dintre de grups, a la Comissió Tècnica de Responsables de Formació, és un anunci de la comissió. En tot cas, si no el trobeu, sempre podeu utilitzar que hi ha un cercador, jo l'utilitzo molt, va molt bé, i posar certificació o pantalles i de seguida el trobareu. Però ha de ser un text específic, això sí. En aquest certificat, el que diu en concret, no?, que aquesta formació compleix amb el que estableix l'article 19 de la Llei de Prevenció, etcètera, etcètera. Val? Quina estructura té el curs? El curs està estructurat en 4 unitats, que aquestes 4 unitats estaran obertes durant tot el curs. O sigui, l'alumne es pot moure lliurement en les diferents unitats. Els continguts els hem redactat des de la nostra àrea, però ens hem basat en fonts de referència, com som l'OSHA, l'Agència Europea de Seguretat i Salut en el Treball o l'Institut Nacional de Seguretat i Higiene en el Treball. A més, cada unitat li hem vinculat un qüestionari. Els qüestionaris són amb preguntes amb resposta múltiple, però d'un sol intent. I després l'alumne té una retroacció a les respostes incorrectes. I per superar el curs cal fer un 65% de la puntuació global dels qüestionaris. I ara l'Eva us explicarà molt ràpidament les etapes de com anaven. Molts ja ho sabeu. Principalment nosaltres treballem des de la secció de formació no virtual amb dues eines. Una és el wiki, on desenvolupem els continguts de consulta del curs, i una altra és l'aula virtual, que és on duem a terme el curs, diguéssim. És l'entorn virtual d'aprenentatge basat en Moodle que utilitzem a l'escola. Llavors, no m'estendré gaire. Sapigueu que simplement aquí, per si algú vol consultar la diapositiva, que sàpiga una mica, diguéssim, les etapes o els processos que hem seguit per anar desenvolupant els continguts, que són es volen centrar avui. Primer ens vam reunir amb l'Alicia i el Francesc, que són els autors de continguts, amb alguns col·laboradors també de la seva àrea, i llavors nosaltres els vam assessorar de com havien de ser aquests continguts, perquè són específics per ser llegits en pantalla. Per tant, és important que tinguin unes característiques concretes, que no siguin massa llargs, les frases curtes, que tinguin unes animacions o algunes imatges, alguns elements multimèdia que també donin suport al text. Llavors els vam comentar o els vam assessorar també sobre els tipus de llicència que havien d'utilitzar. Nosaltres des de l'escola vam crear l'estructura de pàgines buides al wiki i ells van començar a incloure el que són els continguts. El tema del contingut textual va anar molt bé. Quan si tenia algun dubte sobre l'edició del wiki, nosaltres responíem, anàvem fent una mica el seguiment d'aquesta feina. Des de l'escola també fèiem el treball de la navegació dintre dels continguts i repassàvem el format, però ens vam trobar en un moment que des de l'àrea havíem de buscar, sobretot animacions també, però sobretot imatges almenys, o com a mínim, diguéssim, per il·lustrar aquests continguts, i no hi havia manera, no es trobaven. Perquè a les fonts no trobàvem imatges de referència on diguessin la postura del cos del treballador o elements de risc, no?, que trobàvem. Vam veure que l'OSHA, als Estats Units, doncs sí que tenia tot això en el seu web, i vam demanar un permís per escrit al mes de novembre als Estats Units, a Washington concretament, i encara estem esperant que ens responguin. O sigui que al final que vam decidir... El curs havia de sortir. Fer-lo íntegrament amb recursos propis. Clar. No? I és aquí on diguéssim que està el fort d'aquesta presentació, no? El que es volia presentar. Fotos, sí. Per tant, això, com vam veure que no trobàvem imatges que realment il·lustressin, que fossin bones, que servissin i que fossin amb llicències obertes per poder-les utilitzar, doncs vam haver d'agafar un dia, vam quedar aquí a la... Les models som nosaltres, per evitar problemes de protecció de dades, vam dir nosaltres... El tema de la imatge i el tema de... Sí. Llavors vam fer les fotos, es van col·locar bé, d'altres vegades malament, vam optimitzar aquestes fotos perquè havien de passar poquet, perquè eren per ser vistes a la xarxa, els hi van posar les marques aquestes que veieu del vistiplau, els graus, i bé, i llavors vam... Ja que havien fet aquestes fotografies i sabien que realment no hi havia en el mercat, o hi havia poquetes, o si hi havia estaven tancades, no tenien llicències obertes, doncs el que vam fer a més d'això és crear un perfil en un gestor d'imatges que ara us presentaré. Primer, us mostro molt res. Entro al contingut perquè estan
estan en obert, eh? O sigui, la pàgina d'inici de l'aula virtual, la part dreta, els continguts dels cursos virtuals estan en obert. Per tant, si voleu, vosaltres podeu accedir i fer un cop d'ull. Però totes les imatges que hi ha, des d'aquesta més senzilleta per la portada fins a, em sembla que era aquí, la unitat 3, sí, que hi havia més. Veieu? Aquesta també de portada també la vam fer nosaltres. Aquesta d'aquí, que és l'Àngels. A veure, aquí una altra de nou. Bé, ja veieu, eh? Totes les fotos, gràcies. Les vam anar fent nosaltres. I, a més, el que vam decidir, com us deia, també és obrir un perfil a Flickr per, primer, incloure totes les imatges que havíem fet, perquè potser algunes no les utilitzaven en aquell moment, però més endavant sí, i ja que les teníem fetes, a vegades les vas fent i ja no saps ni on estan, ni on les has guardat, i llavors van crear això. Un àlbum que era ocult amb totes les imatges, ben, amb les etiquetes corresponent, i un àlbum que és públic, que com veureu, mira, faré clic per entrar, qualsevol que vulgui pot utilitzar les imatges perquè tenen una llicència Creative Commons. Per exemple, clicaré aquesta mateixa, que és la primera. Veieu? Aquí hi ha una petita definició de la imatge aquesta, que està feta en col·laboració de l'Escola d'Administració Pública i a l'Àrea de Prevenció, Salut Laboral i Polítiques Socials de la Subdirecció General de Relacions Sindicals i Polítiques. No continuo, eh? Tenim un nom molt llarg. Vale, veieu, aquí és el perfil que van crear. He vist que no he posat cap contrasenya ni res, cap usuari. Sí. Després les etiquetes, perquè qualsevol que busqui dintre del Flickr pel cercador els hi apareixi. I aquí a baix de tot ja veieu que és que només és una llicència d'atribució, diguéssim, que es pot utilitzar si no té un ús comercial i no es modifica. En principi hem dit que no es modifica perquè si ens citen i modifiquen i com són postures que han de ser correctes, si a algú li interessa és modificar alguna, ja contactaríem nosaltres i segurament no hi hauria cap problema, però ha d'haver una supervisió pel tema aquest de concret de prevenció. Vale, això ho tanco. Vale, per tant, ja estem a punt d'acabar, eh? Per tant, sí, però més o menys jo crec que la idea general, si no, ens pregunteu, eh? Vam fer un pilotatge al març, les edicions són de 50 persones i les places que oferim per cada organisme departament són 50 places, és cost zero per departament perquè no hi ha una tutoria, és un curs d'autoaprenentatge sense tutoria. Des d'aquí sí que fem, des de l'escola sí que fem un seguiment mínim, una coordinació per entendre'ns, perquè també donem suport a la persona experta del Departament de Prevenció de Riscos Laborals que farà el seguiment, no seguiment, sinó que controlarà que realment els alumnes estan fent bé la formació, que els continguts són correctes. Sempre donem accés a un tècnic de prevenció. Per tant, el tècnic de prevenció potser no té la formació que està en Moodle, té por d'entrar i està allà per si l'alumnat té alguna pregunta molt concreta i, per tant, nosaltres estem per allà per donar-li suport. Llavors, aquesta edició la vam fer al Departament de Governació i va ser al març, de l'11 al 20 de març. Recordeu que era una setmana i mitja, que són 5 hores. És veritat que alguns poden fer-la amb menys temps, però potser algun també necessita més temps. Hem fet una estimació, depenent també dels coneixements previs que tingui cada persona, la formació la poden fer més o menys ràpid. Sí que tenen els qüestionaris oberts durant tot el curs, durant una setmana i mitja, i també el ritme el decideix el propi alumne. I això, com us posàvem aquí, l'experiència ha sigut molt positiva, però també s'han recollit qüestions que de millora que hem volgut aplicar en aquesta nova edició que sí, farem ara. Sí, perquè ara s'ha fet la primera edició del curs, en la qual han participat 3 departaments, Benestar, Justícia i Agricultura, i la veritat és que hem tingut una mica de problemes de coordinació entre l'àrea de formació amb l'àrea de prevenció, no? Perquè l'àrea de formació és la que gestiona l'aula virtual i els tècnics de prevenció són els que gestionen el curs, no?, des del punt de vista preventiu, no? I ens ha costat, no?, aquest engranatge, però bueno, ho hem solucionat, jo crec que amb èxit. Estem sí. Esperant els qüestionaris de satisfacció, que encara no ens els han passat, no sabem com han anat. I només bueno, notificar-vos que l'últim trimestre de l'any es farà una altra edició i estan interessats en participar a Territori i Sostenibilitat i el Departament d'Interior.
I també hem rebut la petició formal ja del síndic de Greuges de que també vol aquest curs i l'incorporaran també a la, al seu catàleg. O sigui que és un curs que al tenir format no presencial i té els avantatges de no desplaçament dels treballadors, doncs clar, arriba a tothom de forma molt fàcil. I clar, usuaris de PBDs avui en dia és que pràcticament tothom està vinculat a la seva feina a un ordinador, no? En l'àmbit de l'administració de la Generalitat. És un públic molt ampli, diguéssim, potencial. Ens hem obert un moment al curs perquè feu un cop d'ull. Ja veieu que aquí els espais de comunicació que tenim interns o ocults entre les persones participants, els agents educatius del curs, la informació molt clara del pla docent de com ha de seguir el curs, perquè és un curs d'autoformació, per tant és molt important que estigui tot molt, molt ben indicat. Això va ser un document nou que vam fer, que són les respostes a les preguntes més freqüents que vam pensar per aquest curs que seria molt important, i a partir d'aquí ja l'hem integrat o l'estem integrant progressivament en la resta de cursos. És un document que recull les preguntes freqüents de tots els cursos que teníem disperses, les hem inclòs en un únic document i dona resposta a les preguntes típiques que té l'alumnat dels cursos. A més, serveix molt a la secció nostra perquè aquí anem recollint totes les noves preguntes que pensem que poden ser d'utilitat per tots els cursos. I ja veieu, hi ha una part principal, diguéssim, on hi ha les unitats, els continguts de consulta directa, va l'enllaç a cada unitat. Aquests són els que estaven en obert, eh? Per tant, el curs està tancat, però els continguts sempre estan en obert. El curs el que té de positiu, diguéssim, és el tema de que hi ha una persona experta a la que pots preguntar, que hi ha uns qüestionaris per fer i que després hi ha una certificació que és de participació. I bé, és molt senzillet perquè és molt curt. Després hi ha alguna documentació d'ampliació i l'accés a la normativa, però bàsicament aquest seria el curs. I amb això acabem. Ja està. Si teniu alguna pregunta. Us heu d'animar a fer...